El Marcel Pallarès, el campió de Copa Catalana Júnior finalment d'aquesta temporada 2021. Primer això, com ha anat en general la temporada? Quina valoració en fas? Molt bé, ara sí que és veritat que ha costat agafar una mica el ritme de carretera després que està quasi tot l'agost amb la pista, anant als europeus, mundials, concentracions i bueno, tants de viatges, el canvi de canviar pista a carretera també suposa una mica d'adaptació de les cames, les distàncies i tot plegat. I bueno, ara sí que és veritat que es nota el cansanci, però bueno, l'última temporada fins ara no havia pogut sortir a rodar amb aquest mallot groc. Ha sigut la primera que he sortit, però molt content. La veritat que ha sortit tot molt rodat, el vaig aconseguir a Volta a Girona i fins ara no havia pogut córrer cap Copa Catalana i molt content. Això, bàsicament el vas guanyar això a Girona, ja guanyant a Guaiana i a Ripoll. Una mica que en quin moment arribaves llavors i que eren curses bastant dures, no?, de desnivell? Sí, eren bastant dures. La veritat és que Guaiana no era tan dura com Ripoll, però bueno, el circuit es va fer dur i en un moment donat ens vam escapar, si no recordo malament, 3 del Terrassa amb 2 del Vilanova i bueno, es va fer l'escapada i al final quedàvem 2 del Terrassa amb l'Akir Casado i en David Peñaranda del Vilanova i bueno, vam treballar amb equip, m'ho vaig acabar portant jo i pues, a Ripoll sí que és veritat que era més dur i amb la motivació i tot plegat i amb un treball per equips que vam fer espectacular, pues sí que em vaig poder tornar a emportar la victòria i ja això no el vaig poder aconseguir. I això, com has dit, has fet la temporada de pista amb l'Espanyola, tant l'Europeu com el Mundial, i també bueno, amb resultats prou bons. No sé com ho valores i com t'hi vas sentir. Pues molt bé, la veritat, o sigui, content per les sensacions, al final hem fet molt bon treball, sí que és veritat que ha faltat una mica de treball, però més per part de la Federació Espanyola de cara a concentracions, però bueno, també ha sigut un any olímpic, la veritat s'entén també, que ha costat una mica, però bueno, al final pel treball que s'ha fet pues, són molt bons resultats, també falta sortir a córrer una mica fora, fer proves internacionals, encara que sigui amb la selecció espanyola o l'autonòmica, sí que és més difícil, amb la catalana ja de pressupostos i tot plegat, però bueno, sí que és veritat que falta treball de córrer més a fora, agafar ritmes de cursa més d'europeus i mundials, perquè quasi anem a córrer un europeu amb poc ritme, saps? Amb un ritme nacional, que no és un ritme internacional, que no té res a veure de júniors que venen de córrer a Portugal, a França, a Suïssa, sí, falta encara feina, però molt content. I per últim, això, què n'esperes del Salt Sub-23 que vindrà l'any que ve? Pues la veritat que l'afronto amb ganes, no? Ara s'ha notat el cansanci, com he dit abans, i pues, amb ganes de descansar, començar a preparar la temporada de l'any que ve, i pues, bueno, la pista seguiré fent pista, tinc moltes ganes també, i pues, allà com ve, no? Perfecte, doncs moltes gràcies.